tant! Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport avui dijous. Anem a estrenar una nova secció, un nou format de programa, si dius, de Fem Esport, per ampliar també la varietat i diferència de programes que anem a portar-los setmana rere setmana, també així a Fem Esport. Avui volem polsar també l'opinió dels que més saben de cada sector. En aquest cas, avui anem a parlar de futbol i, per tant, portem, doncs això, a experts que saben i molt del tema i que han viscut d'una forma o d'una altra el futbol des de dins. Per una banda, està avui amb nosaltres Berna Martínez. Berna, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc, com estem? Ara parlarem, periodista esportiu, coneix moltíssim també el Club de Futbol Gandia, ha estat inclús treballant en la comunicació del propi club, i bueno, coneixes també com funciona per dins el Club de Futbol Gandia? Un poquet. Un poquet. Ara parlarem també, està amb nosaltres també Nacho Soler, entrenador, ha sigut jugador i ara també en l'actualitat entrenant al Xeraco. Molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc, què tal? I coneixedor del futbol també, dels bons. I evidentment saben, perquè l'han sentit moltíssimes vegades també amb nosaltres, Jesús Moratà, l'entrenador, jugador, ha estat en el Gandia, ha estat en molts, bueno, ha estat en molts, ha estat pràcticament en tots els equips de la nostra comarca, ho hem dit sempre, i no podia faltar tampoc en aquesta taula. Molt bona vesprada. Què tal? Bona vesprada, Marc. Bueno, avui, en este primer debat sobre el futbol i sobre el futbol de la nostra comarca i en concret de la ciutat de Gandia, anem a parlar precisament de l'estat del Club de Futbol Gandia. Jo crec, i així ja en tenim completa llibertat per a que cadascú comenci a opinar, en primer lloc volia preguntar-vos per la part esportiva, no? Eixa victòria 2-3 d'este cap de setmana passat, que Jesús, Berna, Nacho, m'imagino que a nivell mental, més que esportiu, és molt important per aconseguir remandre, no? Mantindre la zona, estar prop de la promoció i, evidentment, no apartar-se molt en punts d'aquesta zona alta, que és el gran objectiu, que és clavar-se en la promoció. Sí, jo crec que tot, més que res, per conforme es va donar, no? Va ser una remuntada, en principi l'equip ve d'estar en una situació, que ara la parlarem, un poquet dolenta i tal, i bueno, en el plante, en el desplante que van fer el partit abans així en casa, per a demostrar a la gent que no, a l'afició que no cobraven i demés, però bueno, i després comença el partit, es posa el marcador en contra, si no tinc mal entès, i després remunta, i això és una injecció de moral per a tots, no? Per a tècnics, per a jugadors i per a tots, i evidentment pues, és un increment, un espitxonet més per si, bueno, si tenen que calçar cotes de la part d'alt, que està molt a prop ara, pues això vindrà molt bé, segur. Tres punts molt psicològics, Berna. Sí, conforme ve a dir Jesús, al final remuntar després de la situació que estan passant els jugadors, que pues, és prou important, i per a la situació en què estan en la classificació és molt meritori treure aquests tres punts en Castelló i veure que l'equip, després de l'empat en casa, l'últim empat, pues, veure que continuen aconseguint els tres punts. Així és, Nacho, és una situació molt complicada, però que a nivell de professionalitat de jugadors i de cos tècnic sembla que no està afectant excessivament. Sí, jo crec que tot esportista, quan comença el partit o la competició, pues, ho dona tot, i evidentment era una situació un poquet diferent, però el valor pel mig va anar per totes. A mi m'ha cridat l'atenció que van haver 5 gols, no? Que no estem molt acostumats als partits del Gandia a veure massa gols, i crec que va ser entretingut en dues remuntades incloses, així que fenomenal. Damunt tres punts la costa a les posicions de promoció i molt bé. És que precisament això ho parlàvem antes d'aquest partit, en el propi míster, en el propi Adrián Fernández, diguent-li que a lo millor semblava que hi havia una excessiva falta de gol en este Club de Futbol Gandia, que tenien un gran porter, evidentment, el millor de la categoria, tenien una gran defensa a pesar de l'eixida de Juanma, el mig camp comandat amb Miñano possiblement siga també un gran mig camp, però falta eixe davanter, està Pablo Morgado, està Mauro Melo, està Pere Marco, està Chimo, etcètera, no? Però falta un davanter que golege dins d'aquest Club de Futbol Gandia, i just la setmana que més es comenta aquesta situació van i marquen 3 gols. No, és que aquesta figura d'aquest futbolista no és fàcil d'aconseguir. I és cara. És cara, i no és fàcil, o sigui, aconseguir un bon golejador que s'ajusta a les necessitats o a la situació econòmica teua és complicat. Jo crec que Gandia té futbolista
dices, independientemente de que no tenga esa figura, que yo pensé que sí, que la puedo entender, entonces estos criaturas no me dan, ¿no? Pero independientemente de que no tenga ese futbolista de segunda línea, como puede ser Mauro, cuando estiga B, como puede ser el jugador de banda que siempre arriben y finalicen, y mal, de futbolistas que independientemente de que no siguen davanters, tienen gol. Por tanto, yo creo que no es una situación más preocupante, y a més conforme está el Gandia, ¿no? Així és, efectivament, ja que on volíem arribar tots, a aquesta situació complicada del Club de Futbol Gandia, prop de 4 mesos sense cobrar. Certes, l'última hora, comentàvem abans d'entrar, és que sembla que sí, que ha hagut una xicoteta injecció de diners per part de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana i de la Real Federació Espanyola de Futbol, que ha permès pagar prop d'una mensualitat, Berna, a jugadors, a cost tècnic. Estan, ja sabeu com funcionen els bancs, que potser un els arriba avui, els altres demà i els altres després demà, però sembla que aquest principi d'apropament econòmic amb els jugadors està ahí, encara que és molt important també destacar que està aquest primer pagament de quasi una mensualitat, però que la comunicació entre Direcció Econòmica i Esportiva del Club i la plantilla continua totalment trencada, de la que ara parlarem. Berna, comentàvem això, una xicoteta ajuda econòmica, un respiro, no?, com sol dir-se. Sí, així és, justament ahir m'ho comentava, li feia la pregunta per WhatsApp a un dels jugadors del Gandia i em contestava que no, i al cap de 15 minuts, totalment, una veu totalment diferent, me contestava que li acabava d'arribar, que si jo sabia alguna cosa, jo no sabia res. I vaig veure, va ser un pàlpito d'estos que diuen que tenen, vaig preguntar i mira, si estan més contents, ho veurem el dissabte si ho transmetixen en el camp. Com creieu que afecta això al rendiment dels jugadors? Ara ha hagut aquesta xicoteta d'injecció, però com afecta als jugadors el no cobrar, el no sentir-se respaldats per una direcció econòmica i esportiva d'un club? Afecta molt al rendiment? Sí, sobretot, a veure, jo entreno un equip que no cobra ningú i no els afecta gens, no? Els afecta més el cansa que puguen arribar a entrenar, no? Però parlant d'un equip professional, no?, que entrena de matí i molta gent potser ha deixat estudis o ha deixat feina, evidentment, aquests diners et fan falta i evidentment el teu cap no pot estar 100% en el valor. I més encara en l'incertidumbre de si arribarà, no arribarà o deixarà d'arribar. Per sort, pareix ser que, no sé si és Parri o com està l'assumpte, però estan solucionant-ho i a veure si ho solucionem de veritat i podem parlar de temes més esportius, que és el que realment interessa l'afició. Al final, cert és que el que tots volem parlar és d'esport, però la mateixa actualitat no ens deixa. No sé si heu seguit el procediment, sobretot l'última, la setmana passada, a principi d'esta, com s'ha portat tot este tema dels impagaments, primer eixet, xicote desplante, com deies, d'un minut quets en el partit front al Rayovense, al dia següent ixe comunicat de jugadors anunciant, per una banda, els impagaments de 3 mesos i per altra banda també denunciant altres situacions com contrats irregulars o situacions irregulars en jugadors sense contrat o contrats sense firmar, tots respaldat per un Luis San Julián que també va viure la mateixa sensació, la mateixa situació allà en el 2010, si no recordo mal, per AFE, que és el director territorial d'AFE. Cregueu que el procés de mostra pública de jugadors ha sigut el correcte? Jo, mira, a mi això em sembla el dia de la marmota, no? Quan heu vist aquesta pel·lícula, perquè jo aquesta situació l'he viscut en Gandia. A l'època aquesta que tu estaves parlant, jo estava dins del Club de Futbol Gandia, vale? I me recorda molt la situació del famós boss marketing quan va... I això era la següent pregunta, si això era un boss marketing. Sí, a mi em dona aquesta sensació, perquè jo vaig viure aquesta situació, no? En aquesta època jo estava dirigint l'escola, vale? I estava Juli Santandreu de president, recorde, vale? I Marcos estava de director deportiu, però va entrar en política i entonces va deixar-li la seva tasca i jo me vaig fer càrrec de la tasca. I teníem més o menys, començàvem a planificar entonces l'equip i en aquest moment, imposat per l'Ajuntament que regia en aquell moment, que era l'alcalde Arturo Torró, va desembarcar allí tota l'artilleria de Vox Marketing, Víctor Oñate, Xus Cabo, José Luis Peiró, i van viure la mateixa situació que estan vivint ara, firmar futbolistes en uns sous elevats i arribar a una època en què ja no van poder pagar, no? I aquesta situació me recorda moltíssim aquella. En aquell moment va haver una sentada, si no recordo mal, no? Sí, van hi haver prou desplantes de sentades, Sant Julián estava en aquest equip. Jo recordo molt bé perquè jo estava entrenant el filial del Gandia, això ja farà uns 10 anys,
Però pense que d'esta situació a aquella hi ha una diferència, no? Jo crec que el grup de Parri és un poc més seriós, o potser transmetis o tinc la sensació de que bueno, estan intentant-ho i algo estan fent, no? És de veres que han tingut pues, percances com els embargos i demés. I jo crec que tinc la confiança, no, des de fora, sense tindre massa dades objectives, de que poden traure. Aquella època sí que era uns per altres casa per a granar, recorde un caos i de més. I jo pense que no, també des de fora es veu que no va ser massa afortunat, crec, la participació dels jugadors en aquest moment, sobretot en alguns comentaris com que se sentien abandonats i de més, estant esta gent darrere. I insistís, no sé fins al fons com està tot, però tinc la sensació de que sí que s'està apostant molt, sobretot perquè els dos últims anys hem competit contra el Gandia i ha sigut un equip molt potent, tenen uns jugadors ben pagats i tot el dia i de més. Llavors espero que tragui la situació. Jo ho veig diferent a lo de vos marketing. Des de fora jo en aquella època tindria 17 anys, no, estem parlant de fa 10 anys quasi, i sí que és de veres que ho veig diferent des de fora, sí que és de veres que he estat aquests últims anys dins del club i sé la forma que tenen ells de treballar i jo crec que és una forma molt diferent aquella, perquè jo crec que han apostat, ells han apostat per algo i no volen deixar-ho caure tan pronte. Parle de Parri. Jo crec que va més en sèrio de que vos marketing. Cert és, també, hem sentit des d'últims dies... Perdona, sí. Jo t'ho dic perquè aquella situació la conec, jo no sé si seran igual o no seran igual, perquè esto se desconecta de dins, però aquells també donava una sensació de serietat, era una empresa molt potent, els que van vindre allà eren una empresa que gestionaven altres activitats molt importants, de fet jo crec que inclús van estar en el tema de la Fórmula 1 quan van vindre a València, que també va aixir com aixir. I entonces donava la sensació d'una empresa potent, però després se'ls va desmoronar tot, no? No recordo que van estar un any o dos, no? Poc. Van estar un parell d'anys, sí, van estar un parell d'anys. A mi el Libero sí que du aixes 4 anys, no? Que ja ha demostrat algo, no? 3 anys són el 20, concretament, el 20 de febrer, el 4 de febrer, perdó, de 2020, es firma el conveni entre Libero Parri i Paroli. Sí, perdó, l'evolució és al revés, o sigui, el Libero Parri agarra l'equip a una situació molt desfavorable i el puja i ara pega el baixó, i aquells van vindre pràcticament en pleno auge, no? En una injecció de diners sobre el paper molt gran i bueno, se m'ha anat tot al traste, perquè en principi n'hi havia una aportació de diners de l'Ajuntament molt important, o era el que oferíem. Però també va haver un moment en què Arturo Torro va dir hasta aquí hemos llegado, no pongo ni un euro más, i ahí va ser el gran debacle d'aquell club de futbol Gandia, que, com dic, jo l'altre dia en el partit front a la Unió Deportiva Rayovense, en el moment del desplant, i això és 30 segons, minutet que van estar parats, jo vaig sentir en la tribuna del Guillermo Lagüe, en la zona on estaven sentats, que estava sentat junt a Jesús, algo de, esto es vos marketing 2.0, algú se ho preguntava, no?, entre ells. Ostres, fa por, que la gent es pregunti això. Clar, la gent s'ha carmentat, ja. Clar, perquè sabem el que passa. Així n'hi ha un condicionant que jo crec també és molt important, uno, que no està imposat per l'Ajuntament, i això és la gran diferència d'aquell moment ara, i dos, que com deia, aquest 4 de febrer de 2020 es firma un conveni en el que hi ha una clàusula, i aquesta clàusula em sembla molt important. Què passa en el cas que una de les dues parts trenqui de forma unilateral aquest contracte? I ahí jo crec que hi ha una situació important. Una, si és l'antiga directiva o l'actual direcció institucional, que és com jo la nombre, trencara de forma unilateral el conveni, hauria de pagar-li 150.000 euros al grup Paroli, que és Libero Parri i companyia, a més de les despeses que hagin gastat en el club. I això, evidentment, ho veig impossible perquè no n'hi ha 150.000 euros. Perquè no tenen la liquidez. I si és Libero Parri, és el grup Paroli, el que trenca de forma unilateral el contracte, és a dir, diu, jo me'n vaig i aquí hauria de posar el pressupost que n'hi ha, pressupostat, mai millor dit, en aquest any, més la quantia que es pressupostaria per a la temporada següent. És a dir, hauria de posar 400.000 euros de pressupost d'esta temporada segons l'assemblea, més un equivalent a l'any que ve. Estan obligats a entendre's. Estan obligats a entendre's. Clar. Estan obligats a entendre's. La gent diu, i per què estos si estan tan mal no se'n van? Que tampoc poden anar-se. Que tenen que posar més millor d'euros si se'n volen anar. Clar, així, en esta situació... Ara, quina és la solució? Perquè dubte molt
que es puga replegar 300.000 euros de les empreses de Gandia. Vosaltres, heu estat en clubs de la comarca, sabeu lo difícil que és traure diners per a l'esport en aquesta comarca? Com es trauen aquests diners? Quina penseu que pot ser la solució? Jo no ho sé, no sé, ara mateix no ho sé, no sé la capacitat de generar ingressos que tindrà el grupo Parol i el grupo de Líbero, però fàcil no és, no és gens fàcil. Per tant, la societat de Gandia tampoc estem en una època en què bollant, en què les empreses puguen aportar molts diners, i no ho sé, ells tindran... Ho veig impossible, o sea, ja et diré que no ho veig impossible. A millor a tot el passat és fàcil dir-ho, no? Però jo plantejo una pregunta. Era precís professionalitzar l'equip tan pront, no? Vull dir, s'han fusionat l'escola, s'han fet moltes coses en Gandia, hi ha un únic club, en els mateixos colors, el mateix nom... Però està de categoria, és fenomenal. Jo com a ciutat de Gandia vull l'equip de la meva ciutat per anar a veure-lo i demés. Però crec que ha tingut un poc massa pressa i potser no haurien de ser 400.000 euros el pressupost, sinó molt menys. De fet, me pareix una barbaritat per a un equip que sí, que pot estar a l'altura de l'Eldense, que pot estar a l'altura d'Alcoyano, d'equips de ciutats similars, però amb un poc de paciència. Crec que ahir s'ha afanyat massa i això és un poc la meva... Jo penso que igual que va passar en Preferent, que va haver un any que era d'estabilitat a veure si és de veres que van apostar també fort, però jo crec que enguany tindria que haver sigut això, veure com és tercera, veure quins jugadors tenim, veure si podem apostar fort o mantindre la categoria i ja està, i s'ha acabat. Sí que és de veres que volen arribar el més pront possible a la màxima categoria que puguen, però... Però les preses no són bones. Clar. Va haver una entrevista que vam fer el Ser Deportius fa any i mig, o dos anys, no recordo, jo crec que un any i mig, precisament estaven tots, estava Líbero, estava Amarilla, estava Cendra, estava Gomar, encara es portaven tots bé, en tots una família feliç, perquè n'hi havia diners, entre altres coses, i la pregunta va ser, a Líbero parli directament, on veus el club de futbol Gandia en 5 anys? La resposta va ser, en el futbol professional, donant a entendre en la segona divisió nacional. Bé, els objectius són ambiciosos i això no està mal. Els objectius han de ser reals, primer, alcançables, que poden ser-ho, que poden ser-ho. Però jo coincidisc en Nacho en una cosa, i és que a mi em va cridar moltíssima atenció el fet de que digueré, no, este any anem a entrenar pel matí. Jo he entrenat molts anys en tercera divisió, alguns anys en tercera divisió, i no he entrenat mai pel matí. Tercera divisió és una categoria semiprofessional. Els futbolistes no viuen d'això. I per entrenar pel matí has de tindre futbolistes dedicats únicament i exclusivament a això. No pots tindre ninguna feina quan tenen alguns de mestre o el que sigui, que per les vesprades tinguin lliure i que puguin anar a entrenar. Però això s'ha de pagar. Això s'ha de pagar, i això encareix la plantilla i a banda d'encarir-la, reduïs la qualitat de la plantilla. Pensa jo, no per res, sinó perquè futbolistes de molta qualitat, més econòmics, podries tindre-los així. N'hi ha futbolistes de l'any passat que perfectament podrien jugar en tercera divisió, t'haurien costat la meitat de diners si haurien pogut entrenar per la vespre. Jo, això és una opinió personal, ¿vale? Sí, sabem de varios noms, ¿no? La que parlàvem del porter, el Coronado, que era un porteràs, i cobraria segurament la meitat que Vicent Company, encara que Vicent Company és un porter incomensurable. Tenim el cas d'un dels últims fitxats, Carles Siscar, també. Saugar també podria jugar, però eren jugadors que valen perfectament per a mantenir la categoria en tercera divisió. A mi m'ha cridat molt l'atenció i dir, ostres, així van a gastar-se molta pasta perquè per portar aquests futbolistes necessites molts diners i això no és un club que pugui mantenir. I és el primer que vaig pensar quan van dir que anàvem a entrenar pel matí. I damunt... Per això coincidís que és el que diu ell. Si també acabes la temporada anterior de venda alguna cosa de diners als jugadors i a tots... Ahí anava jo ara també. Pensa un poquet a l'hora de voler fitxar a aquests jugadors, no? Pense jo, pense. Així, n'hi sembla també que en aquesta problemàtica que tenim ara, que n'hi ha dos bandos. Unos que diuen, no, no, els jugadors, jo soc d'un d'aquests bandos, he de dir, no em mague, i ho he dit en tots els programes que hem fet últimament, jo defenc 100% els jugadors, crec que són les autèntiques víctimes, que passar-se 3 mesos sense cobrar en èpoques com Nadal, en famílies, en fills, en regals, en dinars, en... Té que ser molt complicat, molt, molt, molt. En futbolistes, en teoria, en dedicació exclusiva. En dedicació exclusiva. Que no tenen una altra font d'ingressos. En futbolistes i cos tècnic, no vull oblidar-me d'ells. I n'hi ha un altre vessant, ho dic per un comentari que has fet fa un momentet, Nacho, n'hi ha un altre vessant que defensa
Bueno, per una banda, evidentment, que l'Ibero pot solucionar-ho i per això està, jo crec que en això pot ser que la majoria estiguem d'acord, però que en el comunicat no van estar encertats. Sí, totalment. Jo crec que Parry i Amarilla o el grup Parry i tal, que estan fent moltes coses que intenten, que potser el títol és molt ambiciós i que s'han accelerat o el que siga, però al final són qui tenen que donar la solució i tu pegar-los un palo sense haver-los avisat prèviament. No sé si potser han parlat en ells, no ho sé, però el que se deia és això, no? Que no s'ho esperaven de fer-ho. Jo en la meva feina també solucionem els conflictes i sempre intento mediar abans de pegar un poc el punt damunt la taula, no? I crec que ahir, pues, per el que tinc antes, el Parry es va molestar i potser això va fer que es dividisca i la solució siga fotuda. Crec jo que s'equivocaren per això. Antonio Canyamàs, advocat d'AFE, ens va dir que sí hi havia hagut intentones d'arrimar postures i quan veuen que no n'hi ha forma, una, perquè no es respon al telèfon, que això em sembla brutal, que degués 3 mesos als teus jugadors i no respongues al telèfon, això em sembla brutal, i dos, perquè no hi havia forma de poder arribar a un acord, és quan decideixen fer el famós comunicat en el que estan abandonats, problemes contractuals, mesos sense treball, etc. Sí que ha hagut un arribament. El que no es va avisar, i això sí que ho diuen tots, és anem a treure el comunicat. Això no s'avisa, això és el treure de sobretot. Sí, jo desconec, és possible... I si ho dius ara, per supost que sí. Però potser la idea era fer ruïdo, no? Que siguin tots els mitjans, que estiguem així parlant d'això. Però potser llevar 3 frases que han ofès a aquesta gent que està la que va solucionar. Crec jo, la meva opinió. Eres un poquet més diplomàtic, però jo potser havia fet això. Jo penso en les frases que esteu dient, que són aquestes de que los contratos... Estàvem jugando sin contratos. Jo vull matisar això perquè jo crec que ells no ho han fet, els jugadors no ho han fet i és venir a veure en època de pretemporada, si no recordo mal, ells volien, encara no estaven firmats els contractes i anaven darrere d'Amarilla, i ells volien firmar els contractes i van estar, no sé si va ser un mes o unes setmanes sense tindre un contracte i és l'únic. I jo crec que també penso que és un error la forma de dir-ho perquè no... diuen la veritat entre cometes, o sigui, que va ser pretemporada, després ja van tindre contractes, perfecte, però que abans de començar, inclús volien no jugar un partit de pretemporada per això, per a donar un toc d'atenció que estem ací, mireu-nos que vos necessitem. Clar, és que una vegada comences a endinsar-te en aquesta situació i parles en uns, parles en altres, el problema el mencionem ara, però sembla cosa ve de darrere, no? Parlàvem d'eixa separació completa i total des de la direcció esportiva i econòmica per una banda i per l'altra la plantilla i els... Jo no sé com heu gestionat vosaltres les vostres plantilles i com heu gestionat la relació amb la directiva, però jo m'imagino que hauria de ser una relació completa, total, directa i diària entre la direcció esportiva i l'entrenador, almenys. A lo millor els jugadors no és tan necessari, però que l'entrenador i el director esportiu tinguin una relació diària, almenys en pretemporada, m'imagino que és molt necessari, no? I així sembla que no ha hagut, eh? Jo, per l'experiència meva, jo sempre no he tingut mai ningú problema. Evidentment, arriba un moment en què te destituïssen i la relació és tensa, és evident. Però jo sempre he tingut un tracte correcte i bo en les direccions esportives dels clubs. Però i sempre t'han preguntat, mira, tenim 3 noms, quin consideres que és millor? Clar, per supost, les plantilles sempre s'ha configurat en l'ajuda de la direcció esportiva, és a dir, necessita un futbolista d'aquestes característiques, doncs mira, podem optar a este, quin t'agrada més? Ah, doncs este el conec, doncs este no, doncs anem a demanar informes d'este. I això és un tracte, sobretot en pretemporada o a l'hora de reforçar els planters, és aixina, a no ser que diguin, bueno, llevat d'un cas, un cas que va ser en el Sira, que en el Sira sí que me van imposar 2 o 3 futbolistes que jo no volia i me'l van portar, però és un cas especial, però sempre he tingut un tracte correcte i jo crec que la relació ha sigut molt directa. No sé si m'imagina que és lògic, que s'ajuden de l'entrenador, no? Per supost, i el director esportiu té que entendre que ho ha sigut entrenador i té que col·laborar en això i evidentment va tot agafar de la mà. Ha sigut jugador professional, inclús. Sí, però estem parlant de primer i segon divisió i vull dir, no sé, jo soc
a mi m'agrada molt Òscar Cano, l'entrenador del Deportivo, i sé molt treballs de premsa, i diu que tots els dies dinen el director esportiu, ara sobretot el mercat d'hivern i de més, i la comunicació és fluida, i és, és fonamental, perquè clar, el entrenador té que creure en allò que li duen, i clar que és fonamental. També en tot aquest cas, vull dir, ha passat això, no? Ha fet el comunicat, ha sentat mal a la direcció esportiva, de més, però resulta que l'equip guanya, celebren ahir el vestuari, he vist un vídeo que era ahir també, també. Ara avui han cobrat, no? No sé, a lo millor. També hauria que analitzar ese moment de dir, ostres, està canviant algo, ha valgut la pena, no? Sí, sí. Clar, i això és una altra dels debats que també m'agrada plantejar. Perdona, antes de que entrem a això, volia fer-te una pregunta. Tu has mencionat que la relació de la direcció deportiva i el cos tècnic no és fluida. Vols dir, o està dient que la plantilla s'ha confeccionat sense el vistiplau de l'entrenador? Sí. O sigui, l'entrenador de futbolistes que no volia... No és que no volia, sinó que potser no sabia ni que estaven parlant sense ells. Pues això és un poc greu. Això, des del meu punt de vista... Sí, això ho puc confirmar sense ningú tipus de problema. És més, jo tinc entès que hi havia posicions que es volien cobrir, sí, i de repent va arribar Juanma, que cert és que és un jugador espectacular, però que en ningú moment es necessitava un lateral en aquest moment. Sí. O no es pensava que la prioritat fos un lateral. I de repent arriba Juanma. I diuen, ostres, però si jo el que necessito és un davanter, un mig centre, i t'arriba Juanma. Sense ninguna explicació. Sense ninguna explicació. Bueno, claro. La direcció esportiva pues, maneja jugadors, no? I el Mèdic convé, tal, està clar. I parlen en este cas en concret, no? Però van haver diverses situacions com esta en eixa pretemporada. I per què em remonta eixa situació? Perquè crec que eixa falta de comunicació és la que ha portat també la situació actual. Sí, quan les coses van bé no n'hi ha problema, però quan es comencen a anar mal eixen tots eixos detallets. Sí. No, és que m'hem portat a este sense voler-lo i l'altre... Però ara, com ho deia ell, ara van bé les coses. Què passa ara? Bueno, van bé, veurem si van bé o no van bé. Hem comunicat, per lo menos, la situació ha revertit. Esportiva no ha anat mal, jo crec que enguany encara. Jo ho veig prou bé l'equip i els resultats que estan donant-se, però bueno, al final això també afecta prou el tema d'economia. Evidentment, afecta moltíssim. Jo ho vull comentar perquè he vist el vídeo este celebrant ahir com algo gran, no? Un punt d'inflexió, no? Pot ser que este comunicat, a pesar de restar i donar mala imatge, que evidentment una bona imatge no dones, jo crec que això és una evidència com una casa, però que este comunicat també hagi fet espavilar-se a la gent. A la gent aquí. A la gent, a la direcció, a dir, ostres, és que potser ara antes podíem calmar-nos perquè estos no eixien i no diem res, però ara estos sembla que volen parlar. A mi, jo anem a espavilar un poc més. Jo penso que, si la direcció esportiva estaran fent tot el possible per no arribar a aquesta situació. Jo penso que no hauran esperat a manejar-se després del comunicat. No, evidentment no, però que hagi ajudat a que es manegin un poc més. Sí, però al mateix temps pense que ha ofès a la direcció esportiva i veurem l'any que ve qui renova també, no? Això és l'altre tema. Però bueno, insistís... Que vaig a buscar-se tot aquí. A veure, pugui fer un poc més... Més light, no? Sí. Jo no sé si a la direcció esportiva l'ha fet espavilar-se. Jo crec que a la gent de Gandia li ha fet veure que poden confiar i poden apostar per l'equip de la seva ciutat, pels empresaris, perquè si han hagut reunions en ell, jo crec que això ha fet veure que poden apostar pel futbol. Volem. I en aquesta reunió d'aquests empresaris, o sigui, no sé si s'ha arribat a algun acord d'algo, no ho sé, ho desconec, perquè jo sé més o menys les persones que van estar, però no sé si arribaran a algun acord o algo. Però quin és el plantejament, o tu el coneixes, quin és el plantejament? El plantejament d'aquella reunió, de la que vam parlar divendres passat, si no recordo mal, és arrimar el club a la ciutat. Vull dir, Libero Parry, encara que té família en Gandia, tots ho coneguem, ho hem parlat moltes vegades, les seves dones, els seus fills estan a la ciutat i estudien en la ciutat, el veuen com l'inversor estranger, igual que Roberto Amarilla més encara, no? Inclús tot el seu equip, no? Mamen, el seu moment Fernando, etc. El que intenten, després de la situació, el que troben a faltar en aquesta situació és que aquest grup de gent sàpiga on està, per posar un exemple, el carrer Major. Sí, que sàpiguen quina és la seu o on està el Palau d'Esborja. Que vinga a dir això, que coneguen la ciutat i que arribin la ciutat al club. El club a la ciutat, perdó. Entonces, en esta reunió, en els que estaven, bueno, ho hem mencionat alguna vegada, no?, Germán Santos, etc., ells, el que li ofereixen a Parry és, anem a intentar ser la connexió entre la ciutat i el club. Nosaltres som empresaris d'èxit de la ciutat, mos coneix molt Gandia, anem a intentar que les portes que a tu no t'obrin, perquè això és un altre cas, que ha passat, les portes que a tu no t'obrin, a veure si en mi
poden obrir-se. Molt bé. Però poden obrir per arribar a 300.000 euros, és que és una barbaritat de diners. Tant. És que històricament Gandia no ha tingut un empresari d'esta capacitat, jo crec. És molt raro, i ha estat en categories inclús superiors. Me sembla que és molt complicat, no?, arribar a una quantitat de diners en esta ciutat. I te dic més, me sembla molt complicat que la ciutat responga a nivell d'abonaments, a nivell socis, encara que el Guillermo Lago en les últimes jornades ho hem vist, no estava del tot malament, no? Però sembla que falta això, no? Eixa unió, ciutat-club, també, bueno, que porta... Si, que porta... si la gent esta que està involucrant-se ara ho aconsegueixen, pues millor que millor, a mi me pareix, però la iniciativa és molt bona, però vaja, el meu punt de vista... Veurem. Bueno, l'important és que dissabte, 4:30, Patacona, tornant a la vessant esportiva, guanyar contra este equip, i més, si fora per més d'un gol, per això del gol average. Amb un Patacona és un equip difícil de fer-li gols, per lo vist. Un equip que encaixa poc de gol. És cert que en el seu camp és molt complicat, fora de casa igual no juga igual, però bueno, no serà fàcil, segur que no serà fàcil. Partit complicat, dissabte 4:30, Bernat. Jo no vull parlar del tema esportiu, vull animar l'afició. Tu manes. Vull animar l'afició que vaig a donar suport a l'equip, perquè jo crec que el necessiten. I vull que vagin i que donen suport. He vist, per cert, iniciativa a través de les xarxes, dient que s'ompliga el Guillermo Lagüe i comprovem d'alguna forma que la taquilla que es faci aquest dia vagi íntegra per als jugadors. També és una opció, no? No es pot recaudar, evidentment, 30.000 euros, jo crec que no, però que aquesta recaudació, per xicoteta que sigui, vagi íntegra per als jugadors. No és mala opció. De totes formes, primer l'any passat seria que dissabte anava menys gent que diumenge, perquè hi ha més partits de xiquets, per gent que treballa, però bueno, a veure si esperen aquí a Molaue i poden comprovar-ho. Per què es juga dissabte, Bernat? Els jugadors han decidit jugar dissabte. Bueno, els jugadors m'han dit que, per favor, diguem que... Que vagin a veure-los perquè necessiten a l'afició. Que això és una altra, i en això ja acabem perquè ens quedem sense temps, però que és que el partit del diumenge passat, front al Rayo Vence a les 12 del migdia, l'entrenador i la plantilla s'enteren per la megafonia. Ojo, cuidado. Per això està la megafonia. Clar, no, clar, molt bé. Però això objectiu va funcionar. En tot això em referís que la falta de comunicació que n'hi ha en el club, que és una autèntica locura. És fonamental comunicar-se. És una locura. Però bueno, està molt a gust. Jo no sé vosaltres com heu estat en este primer programa, en este primer debat. Bé, tornareu. De categoria, claro que sí. La Jaime agrada la carxofeta. Jesús, jo sé que Jesús, que n'hi ha carxofa. Ahí estic. Tornareu, sí, sí. Ho contarem vosaltres, eh? Si m'ho convides. Això ja ho veurem, segons també els contrats que n'hi ha que ens ho veurem. Ho fem una sentada, eh? Això, cuida. Berna, moltíssimes gràcies. Gràcies, Marc. Nacho. Gràcies. I Jesús. A tu el veig totes les setmanes també, així que moltes gràcies. I a vostès també, moltíssimes gràcies per estar a l'altre costat. Espero que també hagin estat a gust en este primer debat que portem sobre el futbol. Portarem també més esports i, evidentment, setmana rere setmana portem tota la informació. Moltíssimes gràcies i demà més esport, més fem esport ací a Telesafor. Una forta abraçada i fins demà.